Que ràpid que passa l'estona, no? Tornem a ser aquí a Assignatura Pendent. Ara ens trobem a la meitat del programa i hem fet 2 blocs. Hem fet Matemàtiques i Ciències i ara entrarem en Actualitat i Llengües. Sí? Cal dir que tenim uns nens molt espapilats avui perquè ho estan fent molt bé. Així doncs, nens i nenes, atenció que comença la primera pregunta d'actualitat. Bé, com es diu l'alcalde d'Igualada? Aquest aquí? Com es deia? Joan. Com es deia Joan? Joan no sé què. No és correcte. A veure, aquí? Carles? No, quasi, però... A veure, us hauria de petar un globus, però farem millor. Jo us donaré més pistes i a veure un altre cop si entre tots surt el nom del pobre alcalde d'Igualada, sí? A veure, una diada que és molt important i us dona una rosa. Sant Jordi. Molt bé, Jordi. I el cognom, doncs, a veure, Amèrica. Ah, això què és? Una mà. Una mà. I quan et fas mal a la mà dius ai, mà! I falta una nota de música. Jordi i Mamí. Molt bé, resposta correcta. Molt bé. Ara atenció amb la segona pregunta. Digues el nom de 5 escoles d'Igualada. Pues... no me'n recordo. Ramon Castelltor, Monalco, Mogui, García Fosas i Mestral. Molt bé. Molt bé. Resposta correcta una altra vegada. I ara sí que l'última pregunta d'actualitat. Quin dia i mes comença el curs escolar aquest any? A veure, surt molt igualat. Aquest equip ha estat... El 15 de setembre. Molt bé, correcte. Doncs bé, ara ha acabat aquest bloc de publicitat. Passarem un vídeo de l'escola Ramon Castelltor i a veure com van fer aquestes eleccions. Doncs donem pas a aquest vídeo. If she loves you,
what people say. Live your life until love is found, or love's gonna get you down. Sing it! Something too high on the lollipop, oh, love's gonna get you down. Something too high on the lollipop, oh, love's gonna get you down. Say love, say love, say love, say love, love's gonna get you down. Say love, say love, say love, say love, love's gonna get you down. Mama told me what I should know. Too much candy gonna rot your soul. If she loves you, let her go, 'cause love only gets you down. Després de veure aquest vídeo del Ramon Castelltort, també tinc alguna pregunta per fer-los. Pel que he vist, també heu seguit el mètode dels vots, com l'altra escola. Però també heu fet servir un altre mètode, oi? A veure... Doncs hem ficat un nom a cada paperet i el delegat i la subdelegada han agafat 2 papers i llavors els 2 que han tocat ens ha tocat i hem Hem aquí. Sí. Molt bé, molt bé. I al fons de tot d'aquesta classe he vist també com un mural i aquí ve com una mà aberta. Pot ser? Un mural amb dibuixos i fotografies. Ah, sí, perquè el curs passat estàvem treballant el Tintín i hi ha murals del Tintín. Del Tintín? Ah, el Tintín, el còmic aquell. Sí. Ah, és que... També són dibuixos, no? Sí. Molt bé. Bé, doncs acabem de fer el bloc d'actualitat i ara continuem amb el bloc de llengües. Així que, nens i nenes, preparats? Què heu dit? Quantes síl·labes té la paraula escuradents? Aquesta escola? Escuradents. 4? Molt bé, resposta correcta. Era fàcil. Molt eficaç, això de les mans, m'ha agradat. Bé, continuem amb la segona pregunta. Què vol dir en català la paraula yellow? Aquesta escola? Groc. Perfecte, resposta correcta també. En anglès. I última pregunta de llengües. ¿Qué animal cacarea? ¿El perro o la gallina? Aquesta escola? La gallina? Exacte. Molt bé. Doncs bé, fins aquí ha estat el programa d'avui, on sens dubte hem tingut uns nens molt espavilats, que se les saben totes. I bé, m'agradaria felicitar-los, al García Fosa i al Ramon Castelltort, per haver participat en aquest programa i espero que l'heu disfrutat com he fet jo, perquè realment m'ho he passat molt bé. La pròxima setmana, el 14 d'octubre, ens trobarem amb 2 escoles diferents, que són l'Acadèmia Igualada i el Col·legi Jesús Maria, a la mateixa hora. Us espero aquí. Night by night, she danced to the circus band when Nellie was leading the big